Escolta, que la Mercè em va dir l'altre dia que havia anat a una exposició i li havien ensenyat l'estàtua aquella d'August, aquella tan bonica que hi ha a la muralla, i que la tenien tota pintada de colors. Oh, i es veu que li van dir que en època romana totes les escultures eren així, que de blanques res. I per això t'esgarrifes, iaia, va, que no n'hi ha per tant. Mira, conec uns restauradors i un professor de la universitat que precisament treballen amb aquests temes. Joaquín, per què les pintaven, les escultures dels romans? Anna, perquè era el que tocava, era els antics quan veien les imatges, el que volien és veure la realitat. A nosaltres ara ens sembla estrany, senzillament perquè des del Renaixement, quan van començar a aparèixer escultures de marbre blanc, la gent es va impressionar de lo ben tallades que estaven, aquests cossos magnífics, aquests cossos d'atletes, de divinitats, i va començar una tradició d'imaginar que l'art antic era un art blanc, el que donava també una idea de puresa, perquè el marbre té aquesta força, però tot el contrari. En realitat els antics el que volien era policromar, pintar, perquè aquestes imatges posades als temples o senzillament les escultures es poguessin entendre i es poguessin veure. Entenc, però, que al llarg dels segles aquest color que hi havia també s'ha anat perdent i per això també se'n va perdre la memòria. Aunque ja se sabia que havia restes en determinades escultures o en determinats elements arquitectònics, per exemple a l'Acròpolis d'Atenes, on es conservaven restes d'aquesta policromia, eren elements molt escadussers, molt poquets, i no hi havia capacitat d'imaginar-lo. Ha sigut fa molt poc temps que gràcies a les noves tècniques fisicoquímiques i sobretot de fotografia amb ultravioletes, amb ultraviolada, amb llum ultraviolada, s'ha pogut arribar a identificar dintre de les escultures aquests restes de la policromia. I Emma, vosaltres heu recorregut aquestes noves tècniques per fer la vostra proposta de policromia per l'estàtua de l'August? Nosotros estamos acostumbrados a utilizarlas en nuestro día a día como restauradores, pero exactamente sobre el Augusto de la Prima Porta no lo hemos hecho, ya que lo ha hecho otro señor que es el químico de los museos vaticanos. Entonces ha publicado su informe técnico y en base a ese informe hemos hecho el trabajo este. Él ha caracterizado los pigmentos y los aglutinantes. I n'heu tingut prou amb aquests anàlisis químics per fer aquesta proposta de coloració de l'escultura o heu hagut de recórrer més eines? Exactamente, esa precisamente es la clave de nuestra propuesta. Nosotros, además de partir de esto, lo que hemos hecho ha sido una hipótesis basada en paralelos estilísticos. Hemos visto que hay otras esculturas que sí se conserva la policromía, sobre todo la carnación, por ejemplo, que es el color carne, que son un montón de colores, no solo uno. Y luego otros tipos de colores, por ejemplo, en el tema de la imitación metálica hay varios colores los que entran en juego. Esto lo hemos hecho por paralelos estilísticos y hemos conseguido hacer un resultado que se acerca mucho a lo que se vería como obra final. Una buena policromía siempre se compone de varias capas, o bien por veladura o bien por rayado. Siempre tiene esa combinación de colores óptica que le da una vibración y un aspecto muy real. Doncs Joaquín i Emma, moltes gràcies. A ti. Un plaer a vosaltres. Iaia, ja sé que no hi estàs acostumada, però a mi em sembla que l'August de colors també té el seu encant. Mira, no sé si m'hi acabaré d'acostumar mai, però si diuen que era així... Escolta, et podria preguntar una altra cosa? Un altre dia, iaia, un altre dia.